La majoria de nosaltres, a la que pensem en una escultura romana o en un cap d'una escultura romana, el primer que ens ve al cap és que es tracta d'un emperador. En el nostre cas, no és cap emperador, sinó que és un déu, és el déu Apol·lo. En el moment en què aquest cap d'escultura va sortir la intervenció arqueològica que es va portar a terme a la plaça de la Font del Lleó, tothom es va pensar que era una deïtat femenina. Un cop realitzats els estudis es va veure que es tractava realment d'Apol·lo. Apol·lo és una deïtat fortament vinculada amb les aigües, en aquest cas amb les aigües termals, que té uns trets molt feminitzants. En aquest cas s'ha localitzat el cap de l'escultura, però segurament aquest cap aniria acompanyat d'un cos on es veuria algun dels atributs d'Apol·lo. En aquest cas segurament Apol·lo està acompanyat d'una lira, el que porta que el cap tingui una forma inclinada.